què en destaca, Jordi? Bona nit. Bona nit, sí, destacaríem l'ornitòpter. I això què és? Doncs el precedent del helicòpter. Bona nit, Josep. Doncs d'aquí uns minuts sortiran a l'escenari del poble espanyol en un concert amb una gran convocatòria. És un Chekhov totalment diferent al que havíem vist fins ara. Aquí s'utilitzen càmeres de televisió, micròfons i pantalles. Un ambient impressionant. Ara mateix està entrant tothom dins de la sala perquè d'aquí 10 minuts aproximadament comença aquest primer. Una de les grans sorpreses de l'Utopia Market versió poesia, que reuneix des d'avui a 60 poetes. Avui al dia, analitzem tot el que hi ha aquí a Andorra en aquest nou museu Carmen Thyssen. Sí, Marc, comencem amb les pel·lícules amb més nominacions i que a la vegada també opten a millor pel·lícula, en una nit que es preveu molt intensa. Serà una temporada, amb Jordi, amb moltes més estrelles. Quines? Moltíssimes estrelles, perquè, per exemple, podem veure moltes veus líriques locals i internacionals. Ara mateix tots els mitjans de comunicació estem pendents de l'aparició de Shakira. 12.000 persones les que entraran aquí al Palau Sant Jordi, que de fet ja estan entrant. Jordi, què passa allà? Bona nit, Josep. Doncs el que passa és que el personatge interpretat per David... Levantar un proyecto. Fem una mica de promo també. I anem ràpidament amb Jordi Julià. La població de Berga és de 16.000 persones, doncs aquests dies es multiplica per 6. Bona nit, el gran absent ha estat Harrison Ford, que no ha pogut viatjar 3 milions més respecte al curs passat, Josep.